bueno, bon vespre, o com dic, bona vesprada. Sí, doncs, a veure, jo com a caladona, donar-vos la benvinguda i la veritat que estem, no se sent? Ara, no, vas a buscar la cosa, sí. Vale, gent. No sé, a més això ho hauria de treure. Sí. Bé, doncs, dir com és de rigor, però evidentment estem contentíssimes de poder presentar aquí el llibre de la vida de la Marit Jordà, perquè en realitat, bueno, la vida de la Marit Jordà passa per Caladona o Caladona, passa per la vida de la Marit Jordà una mica, i no només Caladona, sinó d'alguna manera els espais de dones. Jo recordo, i a més la Núria ho recull aquí en el llibre, que va l'any 75, quan preparàvem les primeres jornades catalanes de la dona i fèiem unes reunions que les fèiem a una casa, a Sarrià, perquè en aquell moment encara no podíem fer reunions i tot era així clandestí i tal. En una d'aquestes reunions tothom discutint papers i la revolució i la contradicció principal i tal i qual, la Mari de repent va dir: jo penso que el que hem de fer és fer un bar de dones. I aleshores tothom: però què dices? Quina bogeria, que un bar de dones, i tal. Bueno, i evidentment, després de les jornades, un dels primers espais de dones que fa obrir, una de les primeres coses va ser el bar La Sal, promogut per la Mari, no? I d'alguna manera aquesta visió de que nosaltres ja sabíem que la relació entre nosaltres i el que anàvem creant, que era algo més que simplement una teoria i una cosa abstracta, i era important, però pensar que tenien, que això necessitava un espai, que necessitava un lloc, no? Això és realment una certa visió, i és el que ens ha portat, i a més un lloc que no pot ser qualsevol lloc, no? I per això, bueno, ara tenim aquest Caladona, perquè d'alguna manera és aquest germen d'aquesta idea de que les relacions que tenim, el que fem, necessiten estar també en un lloc físic, en l'espai, no? I això va ser una cosa, doncs, que d'alguna manera va sembrar aquella petita llamor, i després una altra lliçó que hem après i que jo penso que també és una de les coses que ens ha ajudat a arribar aquí. La Maria va ser molt valenta, perquè en aquell moment es van llançar ella amb altres, però jo crec que si no hagués estat ella i en Panyem, com en tantes altres coses que ha estat ella en Panyem, potser no hauria sortit, no ho sabem, o potser hauria sortit més endavant. Això, no? De ser valenta i de, en realitat, llançar-se, perquè realment elles van agafar uns crèdits, van agafar uns coses, en aquell moment no hi havia subvencions, no hi havia res, i van crear, bueno, vull dir, està bé tenir les idees, però encara està millor portar-los a la pràctica, no? I això també va ser, que és la part d'aventura, la part de vida que jo he compartit més amb la Mari, de la que potser podria parlar més, que eren les edicions La Sal, i va ser el mateix, perquè havíem parlat molt que si s'havia de fer una editorial, que si havíem de recollir el que dèiem i tal i qual. Però jo la veritat és que segurament no sé si ho hauria fet. I en canvi ella va agafar, va posar a fer una agenda amb un racó i es va llançar i va fer aquesta editorial. I mira, durant 10 anys i totes les agendes, i bueno, i el que ha vingut després, que per sort ha tingut, ha anat tenint més continuïtat, no? En el pròleg del llibre, que jo només he pogut fullejar, però l'Assumpta recorda, no?, com la Mari sempre ha anat creant projectes en relació, no? Projectes que han sigut col·lectius, han sigut en relació, però jo penso que, clar, que això de les relacions, per això dic que ella és valenta, perquè això de les relacions tampoc són fàcils, eh? I moltes vegades tenen un cert cost, no? I aleshores, abans de passar la paraula, jo he anat una mica escarbant i fent memòria, i he trobat, i estic molt contenta d'haver-ho trobat, que he trobat la carpeta aquesta i moltes altres coses que la Mari va editar
més o menys al voltant de les primeres jornades catalanes de la dona, el motiu, no? I afanien allí, no? Afanien o regalaven, és que no sé. Venien, però sense nom. Sí, i aleshores aquesta, és la, pues, si la voleu mirar, és la carpeta original. O sigui, no té nom. A dins hi ha un primer full, que és un pròleg de l'Anna Díaz Plaja, que després ho sabem, però... I en aquesta carpeta, a més, he trobat, i la Mari m'ha dit, t'ensenya, que després ja en van fer una segona edició a la Sal, que és aquesta, i he trobat els plecs. És a dir, quan fèiem la segona edició, com hi ha el paper per veure el full de paper, com s'havia de plegar per fer els lleixons. L'altre dia, aquí al centre de documentació, amb unes noies joves de l'Erna i unes altres, que ara estan col·laborant molt amb nosaltres, ella ens feia preguntes sobre com era l'edició, perquè ella deia era diferent, no? I jo li dic, clar, i elles deien, no hem vist mai un fotolit, i jo els deia, i heu vist un linotip, i heu hagut de plegar els papers, veus com és això. Bueno, ja no us diré per què jo buscava això, i ja serà l'últim que diré, perquè té a veure amb el tema aquest de la relació i que les relacions de vegades són difícils. O de vegades això de voler... Això, no, clar, no està aquí. Està aquí. Està a la segona edició, evidentment. La primera edició es va fer anònima, es va vendre, tothom li va agradar molt. Evidentment, les que la coneixíem sabíem que era la Mari, però clar, no tothom, o no necessàriament. I els poemes van començar a córrer, i es van començar a reproduir, i aleshores vam decidir fer una segona edició, que tu també us recordes, en el llibre, i aleshores la Mari mateixa diu la publicació d'aquesta carpeta l'any 76, sense posar el meu nom, vaig publicar aquesta carpeta sense el meu nom perquè pensava llavors que qualsevol dona de qualsevol edat i condició la podria haver escrita. Avui continuo sentint-la creada per totes plegades, i si la signo és perquè a la vegada m'arriba una gran necessitat d'identificació de totes, però de cada una. I és molt important, eh? Jo penso, per totes les que portem molts anys en el moviment de dones i tal, és a dir, volem ser col·lectiu, això és nostre, ens ho fem nostre, però és molt important també el reconeixement de cadascuna, i que hi ha una part de cadascuna i aquesta és molt seva. I aleshores vinc a la festa aquesta d'avui i jo crec que tenim aquesta doble celebració. Per una banda, celebrem a la Mari, celebrem la seva trajectòria, celebrem que hagi pogut arribar aquí, celebrem que en aquest moment finalment tingui tant reconeixement en moltes coses que durant tant de temps potser no va tenir. Però alhora celebrem la nostra història, perquè no podem deixar, són les dues coses, no? És aquest altre fil, no? També celebrem. I després, des del centre de documentació, i amb això sí que t'acabo, també celebrem que això per fi sigui un llibre. Sigui un llibre que estarà aquí, que estarà a la biblioteca, que es podrà consultar i que podrà estar a l'abast. Ara i més endavant. Gràcies. Veus que ara l'havia organitzat també a la Maria José González i a la Assumpta Bassa, que és autora del pròleg, i que faran, bueno, elles saben que faran. Farem una presentació també, però ho farem amb un altre llenguatge, farem una petita performance. Sí, volem agrair molt a la Núria d'haver-nos convidat i a fer el pròleg,
volem agrair molt a la Mireia per acollir-nos de totes les de Caladona i volem agrair molt a la Mari perquè bueno, aquesta performance una mica, la performance una mica és una mica en agraïment a les coses que hem après i que seguim aprenent d'ella. I gaudint. I gaudint. I gaudint. Pinyol, eh? Bueno, no? Sí, com nosaltres, a la primera. Veieu una passant cap al darrere? Sí.
quedan pinyols por ahí? Una altra copa no hi havia? Sí. Després... La podeu passar, gràcies. Era Josep. I m'he ido haciendo los... No, gràcies, perquè per mi reserva tenim un tot gent de Hong Kong. Gaudí sense fingir. Piroquetes, pomes, balenes. Delta, llots i torbes. Paginal, el temps de les cireres, filla, paraules. Agenda, formiga, cos, poema, aprendre,
aprendre, gaudi, cos, riure, delta, ballar, gaudir sense fingir. No sabem si ho veieu des d'allà. No es veu bé. Ella fa cap mirall aquí dalt. Aquestes paraules i aquests pinyols d'una fruita que és el temps de les cireres i que és un temps de compartir amb la Mari que totes i tots hem gaudit, doncs hem volgut també escriure aquest llibre de vida. De llavors. Paraules i experiències. Gràcies. Bona tarda. Em correspon fer una... dedicar uns minuts, diguem-ne, a una presentació més convencional del llibre. Moltes gràcies per convidar-me a estar en aquest acte. Gràcies per això que deies, Assumpta, però és immiscut i no es fa semblés que a mi em toca el paper, en aquesta taula, de representar la ignorància, de fer el mea culpa. No? Fa una estona, Mireia Bofill deia, no? Has dit, ho apuntat, i ara que reps, Mari, tant reconeixement, i ho he apuntat immediatament, he pensat, home, tant, no sé què pensa la Mari, però dic, també potser pensa, doncs, potser no és prou, o ja era hora, o almenys en tot cas ho penso jo. Jo també ho penso, que ja era hora. Ja no és tant. I és culpa, diguem-ne, de tots nosaltres per raons diverses. Jo conec la Mari perquè me'n va parlar i me la va explicar l'assumpte. Massa, si va ser tu l'assumpte aquí, me'n vas dir, l'has de conèixer, aquest artista, no coneixes? Ah, sí, l'artista és aquell artista que surt al catàleg de la Tate. Aquest és el meu nivell, haig de reconèixer-ho. Estic en aquesta fase del relat que tu fas, Núria, del redescobriment, no? I el reconeixement, que vol dir res, o sigui, res que l'hauríem d'haver conegut abans, no? I no la coneixíem, o sigui, malament, per part nostra, per part dels historiadors de l'art, per part dels historiadors de l'art, homes, i per part, potser, d'una generació, el que menys tenim culpa, doncs que no estem doncs, una mica desconnectats, no, amb el, vivencialment, experiencialment, amb els teus inicis. Tu me vas descobrir, me vas posar en contacte, per tant, jo et dono les gràcies a tu, Assumpta.
I efectivament, doncs, a partir dels últims anys, diria que les coses sembla que s'han accelerat, almenys per una part de nosaltres, no, respecte a tu, Mari, i llavors fem entre tots el que hem de fer, que és intentar, doncs, recuperar el temps perdut i reconstruir, no, una activitat artística i vital, la teva i de les persones al teu voltant, no? És, això és, no, no passa del temps, però amb l'Elsa Plaza, que no sé si al final ha pogut venir, que farem la xerrada la setmana que ve al Manac plegats, jo l'Elsa la conec de quan jo estudiava el doctorat, i quan la vaig anar a veure diu, sí, jo et conec, eres un niño, diu, sí que era un niño, però jo estava estudiant el doctorat, i ella també, jo devia tenir 25 anys, i ella, no sé, 50, em semblava, que tinc jo ara, em semblava molt gran, i pensant, bueno, hi ha aquesta senyora argentina que he xerrat dos cops amb ella, però, clar, no li has posat cap atenció, no? Perquè hi ha aquesta desconnexió d'edat, de gènere, etc. Llavors, això és un mea culpa total. I tot això ve a tomb del llibre que presentem ara. És a dir, per alguns de nosaltres això és un descobriment, que algunes us podríeu ofendre, o tu la primera i les que l'heu estudiat de, home, doncs ja era hora, que us posessiu al dia, doncs us ho hem hagut de dir, us hem hagut d'explicar perquè ho sapigueu, però bé, intentem treballar i recosir aquests fils i refer aquesta història. I en aquest sentit, el llibre de la Núria Gil, doncs és fonamental. O sigui, ara aquest llibre és fonamental. És el llibre que si alguns t'hem conegut, ens has explicat coses, hem anat llegint, però calia un estudi rigorós, important, acadèmicament solvent, com el que ha fet la Núria Gil. Segurament molts de vosaltres la coneixeu, ella és doctora en Història de l'Art, és professora a la Universitat Rovira i Virgili, no? la Facultat de Ciències Socials, en el territori, no, de les Terres de l'Ebre, doncs has fet uns estudis absolutament, pel que veus, el teu currículum exhaustius, i a més tens una àmplia trajectòria també a Barcelona, en galeries i museus, en el terreny del comissariat. Per tant, ella té una formació acadèmica impecable i un rigor absolut a l'hora de realitzar un projecte com aquest, però a més ets emposta i per tant coneixes el terreny. Perquè aquí hi ha una altra dificultat, que és aquesta, reparar aquestes dues hores i mitja que ens separen, sobretot els de Barcelona dels d'Amposta, no tant els d'Amposta respecte a Barcelona, no? Si per nosaltres hi ha entremig, no? Un riu, hi ha un oceà. I per tant, coneixes la persona, coneixes el context, coneixes el terreny, i ets una historiadora, doncs, que ha aconseguit reunir aquest munt d'informació a través dels testimonis, a través de la biografia. Jo, que més o menys pensava que ja situava a la Mari, doncs aquí he vist, de cop se m'han obert un munt de finestres. O sigui, això és un llibre que prepara, ja sigui per vosaltres, direu, sí, nosaltres ja sabem ja la magnitud de l'aventura de la Mari i de les seves companyes, però aquí s'obren, doncs, tota una sèrie de portes per a la investigació futura. Aprecio molt, també, en aquest sentit jo soc molt cartesià, també l'estructura del llibre, no? Que és un llibre que ofereix un pròleg de l'Assumpta i de la Maria José, que ofereix també un epíleg sobre la poesia de la Teresa Sanz, que té, a més, que això quan el vaig rebre m'ha sorprendre, perquè no ho preveia, és un llibre que ja té un corpus iconogràfic de l'obra de la Mari, també, que funciona, no?, com un proto-catàleg, proto. En aquest sentit, el llibre és fantàstic, però també podem dir que aviat hi haurà més llibres, segurament. Qualsevol que vegi això, diu, bueno, doncs ara falta el llibre de l'anàlisi artística, el catàleg raonat, no?, ens falten més coses. Per tant, té tots aquests elements útils, no?, per fer l'estat de la qüestió i posar-la a disposició de tothom, no només de les persones més properes al vostre cercle. Com deia, aprecio també aquesta ordenació cronològica que tu reivindiques i que a mi em sembla molt pertinent, no? És a dir, com que és un primer estudi a fons, necessitem
diguem-ne, aquest fil conductor, diguem-ne, aquest relat narratiu de caràcter cronològic. A més, el text té algunes observacions, no? En algun moment, si es llegeix de gust, jo potser li he llegit amb avidesa perquè volia saber més coses de la Mari, però hi ha totes aquestes observacions que poden semblar marginals, però que són interessants, que són, que ens desperten i són la cleca, diguem-ne, que hem de rebre doncs, constantment alguns, no? De nosaltres. Com quan dius, quan treballes a la pàgina 25, no? Fas una observació sobre una expressió que en algun moment algun crític o algú fa sobre la Mari i que es deu repetir, que és això de la dona de caràcter. M'ha fet molta gràcia. Em dius, home, ja està bé, no? Que per defensar, no? La senyora diu, és que és una dona de caràcter. Però què vol dir que és una dona de caràcter? No? Que les altres no entenen? Vol dir que és una senyora especial que l'hem de respectar perquè deu tenir una energia d'algun tipus, no? No femení, que la permet, no? I doncs, aquest tipus de coses també fan que aquest llibre, doncs, o sigui, a vosaltres no us l'haig de vendre, però de cara en fora, doncs, que sigui un estudi, un llibre, doncs, documental i històric, però que també, diguem-ne, doncs, ens connecti amb una empatia amb el personatge i amb la situació i el problema que planteja des d'un punt de vista sociològic, dels costums i de tants hàbits, no?, que hem de revisar i hem de, no sé, probablement també corregir. Crec que Assumpta i Mari Cosillo un moment al vostre blog que parleu d'uns aprenentatges dolorosos, que és el vostre text també, no? Que seria aquí fèiem una reflexió una mica més lleugera, més frívola, però vosaltres parleu d'aquests aprenentatges dolorosos que fan doncs, els artistes que fem al llarg de la vida, que especialment doncs, han hagut de fer les dones. Per tant, el que fem ara no és un reconeixement ni un acte de justícia, perquè no sé si existeix tal cosa, no? El que sí que hem de fer entre totes, no? I entre tothom és realment doncs, posar, donar llum, no? Explicar això, situar-ho en un context, no? Que pugui estar doncs, a les biblioteques universitàries, que pugui estar podem tenir a la biblioteca Almanac, que estigui a la biblioteca Almanac, heu fet la traducció a l'anglès que pugui córrer internacionalment i que doncs, aquest treball ja està succeint des de fa uns anys, però el treball de la Mari i la figura de la Mari i tota la xarxa d'amistats que ella va crear, doncs, que pugui ser objecte de fascinació, de respecte i també que sigui un camp fèrtil per al progrés, diguem-ne, de les mirades de la història de l'art a nivell doncs, català, de l'Estat i internacional. I això s'acabarà doncs, reflectint també en els museus, que és l'element fonamental també, finalment, per consolidar una obra, per donar-li doncs, aquesta protecció pels temps futurs i també perquè el seu reconeixement arribi a, ara sí, a un públic, no hi ha el lector, investigador, sinó un públic molt més divers. Per tant, no sé quants per tu, sembla que ja he fet, no? Que no em corresponia, no? No sé si després podem xerrar. Doncs això, eh? Per tant, recomanar-vos moltíssim el llibre, a felicitar molt la Mari, però a la Núria, i ja us dic, aquí hi ha un munt de coses que segur que vosaltres havíeu treballat, tot aquesta connexió entre l'opat i la sal, que per nosaltres és la segona, quan t'ho expliquen, penses que estan completament desconnectades i quiten a dones que no, no? O, no sé, que estan ple de detalls, no? Quan parles de la vinculació també està poc popular, és a dir, hi ha un munt de coses que ara jo necessitaré doncs, preguntar a la Mari, no? A partir d'aquest treball. En definitiva, doncs, és una aportació fonamental a l'historiografia i un llibre, ja us dic que, doncs, he devorat, el que llegeix, molt bé, doncs felicitats. Moltes gràcies, Àlex, per les teves paraules, molt agraïda, de veritat. I també vull, evidentment, donar la bona nit a tothom i donar uns agraïments al principi per tota l'organització que ha portat a terme totes les amigues de Caladona. He tingut el plaer
de tractar amb Mercè Otero, a qui li agraeixo moltíssim des del primer dia que vaig venir aquí al Centre de Documentació, com em va acompanyar en la cerca de tot el que havíem de localitzar. Avui mateix la Mireia Bofill, totes les companyes, de veritat us ho agraeixo molt. Agraeixo també a les autores del pròleg, la Maria José Rodríguez i la González, perdó, i la Sunta Bassas, els agraeixo molt perquè elles fa més anys que jo que estaven escrivint sobre Mari Jordà, per tant, elles també m'han servit de referent i a més han estat, com heu pogut comprovar, bàsiques en moltes de les referències bibliogràfiques, com ha de ser, perquè de vegades ja sabeu que no és així, però com ha de ser, jo això també ho reivindico molt, qui ha fet la feina abans ha d'aparèixer a les publicacions, siguen articles científics, de revistes científiques, siguen xerrades, siguen publicacions de llibre, i això ho reivindico i evidentment ho he fet tal com ho penso. Agraeixo també moltíssim a familiars, a amigues, amics que avui ens acompanyeu, i gràcies també a la llibreria Pròleg, que avui s'ha traslladat a Caladona per portar aquí els llibres que avui presentem. Per esmentar alguns punts que crec que són importants, també estic personalment satisfeta de que hi hagi una unió entre les dues editorials, publicacions URB, publicacions Universitat Rovira i Virgili, i edicions d'Universitat de Barcelona, perquè en una de les converses que vam tenir, per exemple amb Assumpta i Maria José, ho va comentar, no, diu, no havíem tingut mai cap col·laboració, no?, amb la Universitat Rovira i Virgili, pues estic molt contenta de que sigui la primera col·laboració i no l'última, perquè no pot ser que la Universitat de Barcelona només col·labore amb publicacions de la Universitat de Girona, eh que no? Aleshores, jo crec que és important que amb publicacions URB o amb qualsevol docent o investigadora de la URB poguéssim també iniciar, no?, este llaç. Després també, tal com he dit, la col·laboració de les professores de la Universitat de Barcelona, Maria José González i Assumpta Bassas, per a mi ha estat capdalt perquè he vist això que comentava, no?, que elles fa més temps que jo que estaven fent el treball de, i potser principalment l'Assumpta, però vull dir, fa més temps que jo que estaven fent aquest treball, no?, perquè els que investiguem temes en tenim tants que no donem a l'abast. Jo abans en feia uns altres i quan vaig pensar en presentar aquest projecte, en escriure aquest llibre, pues, evidentment va ser quan a mi em va arribar el moment per una sèrie de motius, no perquè no conegués a la Mari, que la conec des de sempre, perquè les dues som d'Amposta, i tal com s'explica el llibre, teníem en comú una filla d'una germana de la Mari, era íntima amiga meva, amb la qual conec de tota la vida Mari, conec i vaig conèixer els seus pares, el seu pare, la seva mare, els recordo perfectament, anàvem amb la meva amiga a veure els iaios i ells eren el pare i la mare de Mari, és a dir que algunes de les històries que es presenten i s'expliquen al llibre són viscudes, vull dir que algunes evidentment s'han tret de tota la bibliografia, com s'ha dit, però algunes són viscudes. I després ens podem fer la pregunta, no?, encara que avui ja se n'ha parlat, per què el llibre? Pues perquè vaig arribar en un moment que quan volia saber més de Mari Jordà, jo estava llegint diversos, déu-n'hi-do, diversos articles científics, moltes també notícies de premsa que s'havien publicat a diaris actuals i diaris, imagina, als anys 60 Mari Jordà ja sortia a La Vanguardia perquè havia començat a guanyar premis del concurs de pintura del Casino d'Amposta i ja té un seguit de premis, de medalles, de mencions que havia guanyat ja al Casino d'Amposta. I llavors tot això aleshores publicava La Vanguardia. Ara per què La Vanguardia Vic no posa a saber alguna cosa o que publiquen alguna cosa que se'ls envia, s'han de fer festes majors, és a dir, no es fa.
aleshores es feia, i és una cosa que a mi també m'ha cridat molt l'atenció, que he trobat tantes publicacions d'aquests anys i aleshores no era molt important el concurs aquell. Potser podem dir que ho va ser després, fins i tot es va convertir en la Bienal d'Art Ciutat d'Amposta. Però em refereixo a que era un concurs en inici local que s'organitzava a partir de l'escultor Innocenci Soriano Montagut, també un ampostí, i en aquell moment no deixava de ser un concurs local i una mica d'artistes més del territori. És posteriorment que va ser important. Però ja dic, ressalto això, no? Que l'avantguàrdia aleshores ja se feia ressò i tot això acaba ben recollit a la bibliografia. Després vaig trobar també, com bé sabeu, sobretot totes les amigues de Caladona, això ho coneixeu molt i molt, tots els poemaris que ha anat publicant, i tal com ha dit Mireia Bofill, alguns, el de l'inici de tot, de forma anònima, perquè ella volia representar les paraules de totes les dones. No volia dir, no, soc l'autora d'això d'allò. No, al principi tenia tanta generositat que el que escrivia era per compartir en nom de totes les dones que estaven en aquell moment participant en les jornades de les dones, en les jornades catalanes de les dones, etc. I aleshores vaig pensar que voldria, va sortir la idea de que voldria fer un recull de tot això. Un recull de tot això que estava trobant, tant de temes referents als seus èxits, als seus reconeixements artístics en exposicions, com també pel que fa als seus poemes. Per això també, a part del pròleg que hem comentat de les autores que estan presents, era molt important que aparegués també un comentari d'una filòloga que coneix molt bé tota l'obra poètica de Marit Xortà, com és Teresa Sanz. Llavors, a més, he tingut la sort de tenir un testimoni oral de la ciència històrica, un registre per transmissió oral i memòria restringit a la història de l'art contemporània, que és una informant de primera mà, és a dir, la pròpia artista. Ja no parlem d'una filla, un fill, un germà, algú que la va conèixer, és en primera persona, més font primària no pot ser, en primera persona pot l'artista Marit Xortà explicar aquest relat. I tot això com va ser possible? Pues evidentment va ser possible perquè li vaig demanar autorització i col·laboració per engegar el treball a Marit Xortà, em va satisfer moltíssim que li sembrés bé, i després tot això va ser possible gràcies a l'Ajuntament d'Amposta, que aquí tenim a la regidora que tot seguit parlarà, la regidora de Cultura i Memòria Històrica, Inés Martí. Va ser possible gràcies a l'Ajuntament d'Amposta, és a dir, la ciutat de Marit Xortà i la meva, que no van posar cap tipus de problema, sinó tot el contrari. Sincerament, no sol passar. Us dic la veritat perquè presento molts projectes i he presentat molts projectes a diferents institucions, l'administració, Generalitat de Catalunya, ajuntaments, etc. Segons quina temporada ho he fet, més o menys depèn com estava ocupada en les classes com a professora, però sí que és veritat que va ser, us ho agraeixo molt, de veritat, va ser fantàstic, perquè en tot moment van considerar que era necessari, que era oportú, que Marit Xortà ho mereixia i que si algú es brindava a fer-ho, fantàstic. És a dir que moltes gràcies de veritat a l'Ajuntament d'Amposta, a l'alcalde Adam Tomàs i a la regidora Inés Martí. I després així, per acabar, només afegir que aquesta aposta contundent de l'Ajuntament d'Amposta i de les dues editorials que hem comentat abans, Publicacions URB i Edicions Universitat de Barcelona, crec sincerament que ha fet possible que sigui una publicació molt digna. Jo sincerament estic satisfeta, també els inputs que estic rebent pues penso que també són molt positius i que hem d'estar molt satisfetes. Ja, vull dir que una vegada ja l'estem presentant aquest mes,
primer post i després a Barcelona, penso que els fruits estan donant molt bons resultats. La qualitat editorial, com deia, que fos possible afegir la traducció a l'anglès era importantíssim. Des del primer moment vam pensar que, ja que està tenint també trajectòria internacional i l'ha tingut, era importantíssim que es pogués llegir a París, a Londres, a Bèlgica, a Dinamarca o a Nova York, on sigui. I per tant, ja que ens hi posàvem, havíem apostat molt per això. I res més, ja només afegir que sincerament m'ha comportat esforç, a Mari també li ha comportat esforç, ens hem reunit moltíssim, gairebé durant 2 anys, principalment a les vacances, o de Pasqua, o de Nadal, o a l'estiu, però també en altres ocasions quan hem pogut, durant la setmana, unes hores, uns dies, a Barcelona, més vegades en posta. Bé, ens hem hagut d'esforçar molt, però ara estem contentes i joioses. Així que moltes gràcies a tots els que heu vingut avui aquí, perquè esteu donant suport a tota aquesta tasca que han fet, no, Mari? Per tant, que moltes gràcies, eh? Unes paraules també abans d'acabar, no són meves, són de Teresa Sanz, que s'ha disculpat perquè no podia estar bé aquí, i quan em va escriure em va semblar tan interessant el que va dir i tan maco que li vaig dir si ho podia llegir de la presentació i em va dir que sí. Tanmateix, estic molt contenta de que es faci a Cala Dona la presentació del llibre de vida de Mari Jordà. És molt emocionant per a totes nosaltres l'esdeveniment. El llibre del que has tingut tanta cura, Núria, és un reconeixement merescut i compartit per la nostra casa, que ha crescut amb l'empenta de moltes dones com la Mari, marcant un procés irreversible cap a un món on la política serà poètica, perquè la poesia podrà ser política. I amb dues es confondran com a dins del llibre que tu has ajudat a néixer. Així que moltes gràcies per la teva feina, estaré atenta als enregistraments de l'acte del dia 9, que sens dubte arribaran, i us enviaré tota la força que de la terra m'arriba de les dones de fa 4.000 anys que ja deixaren penjada de la seva resistència i distinció. Aquí sí que valia la pena. Sí. I ara, tal com hem dit, li passo la paraula a la regidora de Cultura i Memòria Històrica de l'Ajuntament d'Amposta, Inés Martí, i li agraïm moltíssim que estigui avui aquí, evidentment. Gràcies, Núria, pels agraïments, i però penso que com a ajuntament l'agraïment crec que l'hem de fer nosaltres, a tu i a Mari, per contar-nos tota aquesta història teva que molts aquí a Barcelona te coneixen, i bueno, jo com a Ampostina també. Jo a Mari també la conec de quan era jo xocotita, aquesta paraula que heu dit, la primera paraula que heu dit, que a mi m'encanta aquesta paraula. I realment, bueno, primer que tot voldria excusar a l'alcalde, ja que l'has nomenat també, perquè bueno, per motius d'agenda avui ja ha estat difícil estar aquí i no he pogut estar, però bueno, per a mi és un plaer poder estar aquí a Barcelona, a Cala Dona, un espai que no coneixia, tot i que Mari m'havia parlat moltes vegades, però que jo no hi havia estat mai. La veritat és que he demanat també permís per poder recórrer tot l'edifici i veure que aquí hi ha molt de cultiu i que és un espai on pràcticament jo crec que hi ha activitat diària, les 24 hores del dia, i que no parem. Per tant, també felicitats a Mireia, ara que estàs al capdavant, però vull dir que a totes les persones que estan treballant aquí en aquest espai a Cala Dona. Un espai també que voldria també, bueno, comparar-lo una mica, fa molts poquets dies se va fer la presentació a Amposta del llibre, concretament ara el dia 21 de maig, com veia també han nombrat abans, al Casino Recreatiu, on Mari també havia guanyat algun dels premis. Un espai també emblemàtic que afecta el 150è aniversari. Per tant, 150 anys també de molta activitat que hi ha hagut en este casino,
en Postí, i que jo crec que també, bueno, crec que també té molta vinculació en aquest espai, i perquè bueno, aquí quan Mari també venia aquí, bueno, Mari ja sabeu que passa temporades entre Amposta i Barcelona, i és una, jo li diria, no sé si gran defensora, però ella viu al casc antic d'Amposta. Aquí no sé on vius, perquè sé que a vegades m'ho has explicat, però jo a Barcelona tampoc no me la conec tant, però allí sí que viu al casc antic, i ella és una gran defensora del casc antic, inclús alguna vegada, quan recordo el dia que vam fer la biografia en Postí al museu, recordo que ella, això crec que fa uns 5 anys potser, perquè el temps també passa molt de pressa, recordo que ella durant molts anys, suposo que sabeu que va estar també detrás d'un taulell, una botiga on jo crec que va ser la primera vegada que la vaig veure a Mari, perquè jo havia sentit parlar molt d'ella, però no sabia qui era, el dia que la vaig veure detrás d'un taulell, que no era la seva feina habitual, però que per circumstàncies familiars estava detrás d'un taulell. I recordo una persona de caràcter, com bé tu dies, que sobre el llibre, i jo li tenia una mica, així com a mi m'he fet una mica de respecte, el fet d'anar a enfrontar-me una mica a ella, això no li he dit mai, ho he dit ara que em puc. I recordo, bueno, però m'ha xocat quan tu ho has comentat, que Núria ho esmena el llibre, i realment és veritat, jo recordo que jo no em feia por, però sí que és cert que jo me la mirava així. Tot i que segurament jo ja era més alta que tu, perquè jo vaig créixer molt, molt ràpid, i el recordo, però que me la mirava així, i jo crec que va ser la primera vegada, o potser les primeres vegades, jo el recordo detrás d'un taulell, tot i que sabia que era artista, que sabia una mica de la seva història, perquè en Posta també se n'ha parlat no només d'ella, sinó també de tota la seva família, és una família molt coneguda. I realment, bueno, la recordo allí, i bueno, després la vida també mos ha portat, jo pel fet d'estar al capdavant de la regidoria de cultura des de fa 7 anys, també m'ha fet també tindre més contacte amb ella, i bueno, i com a ajuntament estem super contents de que potser, no sé si és este moment de la vida en què Mari ha tingut també diferents reconeixements, no sé si sabeu que tant en Posta se li ha fet, suposo que ho sabeu tot, perquè segur que Mari vos ho ha explicat, però bueno, jo ho dic perquè potser hi ha gent que tampoc que no coneix moltes de les coses. Ella l'any 2012, si no recordo malament, va fer una exposició a l'Opati, ho dic bé, 2018 potser? Algú així, 2018 va fer una exposició a l'Opati, després ara en breu l'any passat, el 2021, se li va fer just a la plaça de davant del pati, porta el seu nom, Mari Jordà, plaça de Mari Jordà, ara bueno, Núria quan va vindre fa tota la pandèmia, perquè la pandèmia mos ha fet així, com fer un parèntesi, moltes vegades no, jo, a vegades me passa que no me'n recordo de... Després... Arriba 2 anys. Sí. Ella en seguida mos va comunicar que estava treballant en este projecte, en la història de vida de Mari Jordà, i realment, pues, bueno, el que ha dit ella, no? Que tant l'alcalde com jo, en seguida vam creure convenient que havia de tindre este, bueno, no sé si reconeixement, o havíem d'explicar qui ha estat Mari Jordà i si més no, jo crec que una cosa que també és molt important és poder explicar i poder fer reconeixements quan estàs en vida. Això jo crec que potser és la part més important, perquè sí que després, bueno, durant molts anys també se'n recorden, però realment també ho disfrutes més. Ella ara també, la primera gala de la cultura que vam fer l'any passat, també li vam fer un reconeixement per tota la seva tasca durant molts anys. Per tant, torno al que comentaves tu abans, pel tema dels reconeixements, potser són pocs, també, potser ara entraríem en esta part, si són pocs o són molts, això tampoc ara no ho discutirem, però crec que realment, jo crec que Mari mereix tot aquest reconeixement, mereix tindre aquest llibre, mereix que Núria, jo crec que ha sigut la persona, millor ella que cap altra persona, per a fer aquest llibre de la seva història,
perquè com bé ha comentat ella, la coneix moltíssim, a més ella és una persona que està molt vinculada dins del món de l'art, per tant jo crec que més que que hagués apostat per poder fer este llibre i poder també donar-nos a conèixer a Mari Jordà, que segurament tots els que estem aquí la coneixem segurament, bueno, cadascú de moltes vessants, però jo crec que sí que compartiríem que ha estat, jo crec que una dona en criteri, això ho sentia que ho digués tota una entrevista, i una dona que ha tingut també les idees clares des del principi i que des del començament, com bé també ha dit Mireia, bueno, va començar a lluitar per defensar i per posar en valor sobretot jo crec que el paper de la dona. I crec que Mari tenia molta feina encara per a fer, per tant, jo crec que, jo sé que quan mos veiem em dius que estàs molt cansada, però jo, Mari, m'he sap molt dubte, però tenim molta feina i penso que tenim encara molt de camí, però han fet molt, però han de continuar treballant. I jo vull donar-te també moltes forces i molts ànims per a continuar treballant i defensant el paper de la dona dins de la societat i sobretot també dins del món cultural. Per tant, res més, agrair-vos la vostra presència. Estic realment sorpresa de que hi ha moltíssima gent, per tant suposo que són gent que t'estimen moltíssim, Mari. I res més, espero que llegiguéssiu el llibre i que segur que ho disfrutareu. Jo el tinc pendent encara, Núria, perquè no ho costaré dir-ho, el tinc preparat perquè m'estava acabant, no, és que no dono l'abast, m'estava acabant dos, em porto dos entremig, que per cert, un l'estic acabant avui, és el que té puix viatjar en el bus, que he pogut quasi llegir-me la meitat d'un llibre, per tant, és el que té quan viatges, puges a Barcelona i baixes, i que la distància és la mateixa d'aquí, allà, allà. Però, no ho sembla, però és la mateixa, ho reivindico, perquè és que ens hi trobem moltes vegades i m'adon, perquè penso, és que hi ha el mateix, i nosaltres tenim, en seguida, no ens costa molt pujar, i avui jo, per mi ha estat un plaer pujar i acompanyar-te a la presentació, igual que vaig fer el dia 21, però me vaig escapar perquè tenia altres actes, per tant, avui molt contenta d'haver estat, i moltíssimes gràcies a tots els que heu vingut. I ara jo crec que em toca presentar a Mari, però jo crec que ja l'he presentat i desitjar-te, no, sé que estàs, ja t'ho he dit, molt cansada, però desitjar-te moltíssima sort i que bueno, el llibre també t'obrirà portes per a segurament altres presentacions i altres conferències que també ara te trucaran. Per tant, agafa forces, menja moltes cireres, que segur que tot anirà bé. Gràcies. Ja no sé què dir-vos, perquè ha estat tot dit i simplement que estic sumament agraïda. Se sent això? Sí. Ah, sí? Sí. Vale, jo és que com va cap aquí, doncs no sé. Estic molt agraïda per motius diversos. No només les dones i homes que esteu aquí, sinó també en dones i homes que no estan, que no poden estar. Algunes és que no estan ja en aquest món, però que han significat un pes important en la meva decisió de continuar, de sobretot recuperar una obra que havia com durant un temps deixat. Havia pensat que no era interessant, o que era tan interessant que potser no seria compresa, aquestes coses que ens fem les artistes així una mica especials. Estic molt contenta d'haver reconsiderat tot això i d'haver-me llançat al ruedo, però també penso que he tingut sort. Avui aquí tindria que estar el Jordi de la Galeria Mayoral, que ha sigut una
una peça clau per a aquest últim temps pues, fer-me conèixer i posar-me a l'altura segurament que tenia que estar ja fa molt de temps i que no, tampoc és que jo pense, ostres, que poc reconeixement he tingut, és que jo tampoc he sigut buscadora de reconeixement. Ara estic sorpresa, cada dia hi ha alguna cosa, cada dia se'm reclama per algun premi, per alguna història, i moltes vegades, la veritat, no tinc ganes d'anar. Però, sí, però després penso, mira tu, aquesta gent que no l'hagués tornat a veure mai, o sigui, gent de la primera etapa, que a vegades he trobat a coses d'un museu, de tal, i dius, mira que bé, i a més veig que portem una certa sintonia malgrat dos anys. Això, la veritat és que a mi m'ha fet un gran favor, o sigui, m'ha permès anar cansada i agotada, però anar. I doncs fins i tot anar a París, a l'expo que va muntar també la Mayoral allí, fer una inauguració de l'exposició sumament divertida, brillant, va ser... La directora de la galeria d'allí diu, és que no havíem tingut mai aquesta espècie de no sé, ets com un personatge que ha captat tot el tema de diferent gent. Va vindre fins i tot una ucraïnesa que vivia a París des de feia anys, parlava molt bé el francès, i que volia explicar-me que s'enyorava del seu país, que si jo quan havia estat a París m'enyorava de Catalunya, bueno, d'Espanya, deia ella, però jo m'enyorava de l'Amposta. També m'enyorava de Barcelona, perquè la meva vida ha sigut ara aquí, ara allà, ara aquí, ara allà, i ja sé que soc de l'Amposta, però també de Barcelona. I que... agraeixo moltíssim la vostra presència. Si voleu preguntar alguna cosa concreta, me la pregunteu, perquè jo ja ho he dit tot. Us estimo molt aquest espai i espero que continuï tan ben cuidat i tan en un ajuntament que continuï propiciant que això funcioni i que això estigui obert el més possible. Moltes gràcies per la vostra presència aquí i en moltes hores de vida. Aquí veig una superamiga que em fa així, sí, però sí. Sí, molts anys i molts petons, moltes abraçades i us estimo moltíssim. Bé, jo he de dir que jo he cantat tota la vida, perquè a casa meva sempre cantàvem, no? Però va ser al Bar La Sal quan vaig començar a pensar que potser podia cantar, bueno, música, poemes, i cantar professionalment. Llavors vaig a posar a estudiar música i tot això. I crec que l'experiència del Bar La Sal juntament amb la de la Llibreria de les Dones va ser un clic per mi, i estic molt contenta d'estar amb vosaltres, i ara doncs us llegeixo els poemes de la Mari. Antihomenatge als vells poetes. Xàfec, fam i cansament, no trobàvem el camí, queia la fosca. La torrentera semblava inclinar-se més i més. Ens vam aturar allí, sense esperança. Por. El fred vingué sobtadament sense avisar-nos, i amb ell
la vida de les pedres. A la mitja llum tardorenca varen obrir-se amb gran esforç les gegantines boques petxinudes, mentre immensos cargols, lenta, molt lentament, es desprenien de pedrisses i terra. Canteu! Canteu ara, si podeu! Si alguna vegada se'n donés a escollir entre serpent i poeta, què penseu que faria? Prendria la primera perquè no canta, i a l'hora de parir, quina picoca! Hi havia una vegada una pastoreta que un dia es va cansar del seu ramat. Tot caminant, caminant, va arribar a una anomenada universitat, on bondadosos savis impartien a dojo els seus coneixements. Els pròcers no la van tirar al carrer d'una puntada de peu, com podríeu pensar. Feia uns formatgets deliciosos amb la mala llet de tots plegats. No ens digueu que tot és per amor. Per amor a qui? Los tuls, la boira, l'isolament embrutidor, la ignorància per amor? Doncs jo passo. Gràcies. Gita't, gita't en poeta, afegint-hi papers. I els teus cants, la teua veu, els teus somnis s'aniran estroncant. Sentiràs, però, altres sons sovint, entre quatre parets. Posaràs en marxa el rentavaixelles, l'aspirador, la superautomàtica, l'homolinet, la tele i la ràdio, un dia qualsevol. Llavors, podràs rebentar de solitud sense que ningú se n'enteri. No canviarem agulla i fills per eines agressives. No volem igualtat. Doneu-nos sense escàndol l'ocasió d'obrir els ulls, les portes i les finestres. Després, les nostres mans agafaran allò que més els hi convingui per anar fent, naturalment, lo miracle. Què se n'ha fet dels nostres fruits? No m'exclamo només pels fills que van marxar a la guerra. Primer la formiga va dir: treu-me de sobre aquesta pota enorme! L'elefant dormia i ella va fer un túnel. Aquí va començar la més increïble cultura subterrània. Ara farem, en aquesta època, amb la Chica de Raondo, vam fer un grup que es deia La Traca, i vam fer alguna cançó. Llavors, aquí doncs faré un poema i hi ha poca cosa. La cançó? El blues? De l'ull a la corda? Voldria saber, un dia m'ho hauràs d'explicar, perquè la mare està sempre present en tu. M'ho hauràs d'explicar sense masses paraules, però de seguida, perquè dia a dia m'agrada més navegar. Però de seguida, però que dia a dia
m'agrada més navegar. Si sabies quan intens és l'obert i jo tan tèbia, i com passen los dies fent pan i pipa sense vergonya ni pudor. Si se m'escapa el temps abans d'haver-lo tastat, si se m'escapa el temps abans d'haver-lo tastat. I aquí hi ha umbilicals, que és l'experiència. Què és umbilicals, Mari? Per què, Mari? Perquè està dedicat a la meva xiqueta. Mentre ni tan sols sabia que existies, tu, tossuda, t'obries un camí entre les meues cames. Quan un dia comprengues per què vivim separades si tant ens estimem, ja no caldrà mai més reivindicar distància, tampoc proximitat entre nosaltres dues. Saps què és esgarrapar un mur i trobar-te a les ungles la sorpresa humida d'humanitat dolguda, com tu, com jo? I el blues, no? Aquest és una nana feminista, podríem dir. Ulla la corda, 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 estira la tralla, fuet, fuet, mira a la dreta, a l'esquerra, al davant i al darrere. Escampa camp que corre, vola, aprèn carajo, ai, perdó, aprèn karate, carajo, carajo, no vagis a competir, triomfa, triomfa. Porta per al cap alt, amunt i avall, no tinguis por de tenir por de pors, por de pors. Viu amb els cinc sentits, i als 7 i als 20 entrena't a obrir, tancar, entrar i sortir. No, no donis per costum, patim, patum. Ni patim, ni resis perquè toca, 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 demana per parir dignitat, potestat, que el teu cos sigui teu, d'altres només si vols. El teu cap també és teu, només teu, només teu, només teu. Malgrat el panorama, no et quedis sempre dintre de la closca, crosta, crosta, dintre de la crosta, closca, crosta. I... Thank you.
Viatge impossible. No podria dir que m'ets com una mà, ni tan sols com les pròpies entranyes. Una i altres, per més meues, estan fetes únicament de sang i de carn. Però haig de dir que em canviaria ara mateix en la gota més menuda de les teues venes per tal de passejar-la. Viatge possible. A fora, polsim de pugim, obrim, sentim lo d'intim, i obrim i sortim a la vella estrella, meravella, llet amb canyella. Li feia mal lo cor de ser dues. Li feia mal lo cor d'anades i vingudes. Li feia mal lo cor d'estimar tant sense escampar la boira i els núvols i l'oratge i el no res de vegades. Despertar-se, obrir la pluja sobre les fulles. Descobrir el primer lliri violentament violeta. Pensar en tu, dona frau. Sentir el desfalc als ossos. Escriure humitats. Tornar al llit. No dormir. A quatre mans. Assedegades, sucoses, rajants, coincidint d'alè i morat. Perdoneu. Assedegades, sucoses, rajants, coincidint d'alè i morat de sang aglutinada, que aglupades bevem, que traslladem d'una boca a l'altra, d'unes boques a les altres alternativament, sense prèvies destries. I amb tota la possible antiga saviesa, sorprenent-nos cada volta l'esclat, esglaiant-nos encara en sumar quatre boques i goles fluïdores i vagines bessones. Així, a quatre mans, a quatre peus, molts crits en cada mínim monticle de la pell. A 40 dits. Dits, ara dits. Puja l'amor lo color dels llavis, esclatada magrana oberta raja, més ulls, més ulls, més peus, multiplicació de boques múltiples, de mans dobles, quàdruples, i més dits enfonsant-se sense repòs, sense repòs, sense neguit, enfondint-se, passejant-se, trenant-se, i mans incalculables, sense repòs, sense neguit, més ulls, més ulls, més peus, més dits. Locomotora infidel pel passat. Qui ha dit que no hi havia somnis en el més enllà dels teus llavis? Qui ha dit que la realitat és una locomotora infidel pel passat? Tu mateixa m'ho has dit, enmudides les ales. Ara un happy end. Si fora la caràtula del disc que em mira somrient i inalterable des de l'estant, res torbaria l'encant d'aquest matí assolellat, privilegiadament aïllat, fet, sembla, per mi.
fent una altra, que es diu Llots i torbes. Jo t'ho dic, filla meua, el lloc on tu vas néixer hi tornen a cantar les granotes. Saps, amor? El lloc on tu niuaves hi ha tornat la bruneta. I el lloc on tant vas estimar, quina música s'hi sent? Petits cossos larvats generen planetes habitats, forats desèrtics, volcans de lava miòtica, làctica, faminal, naufragis i cetacis, sepiotoms. Travessant paraules, signes al marge, arrels a la torba engendren larves alades que en aigües batudes devenen ira roja de balenes. Balenes roges de ràbia, roges de força, roges de poder. Balenes grises, negres, blaves, blanques, violetes, balenes. Creativa en si mateixa, jo crec que la Mari aquí ens ha portat unes energies i esperem que durin i que aquesta casa doncs, segueixin passant moltes coses.